nosaltres sempre intentem sortir els màxims possibles, estan en la xavalada, però cada any un disfraç diferent. Estan una mica xaratxero, però hem volgut sortir a la samarreta de la xavalada, ja que és el primer any que sortim plegats, però sempre intentem buscar disfraços divertits perquè és una tarda molt bonica, amb la banda Restit Orquestra, i ens ho passem molt bé, i intentem fer la màxima rauxa possible. Sí, relativament fa poc, perquè bueno, altres pobles sempre el fem i van pensar que podia ser una tarda divertida i prou completa, no? I va resultar ser un acte on tothom va respondre superbé i que hem seguit fent fins ara, i cada any s'hi suma més gent, amb disfraços molt divertits, la veritat. Avui, los Picapedra, que hi ha dos colles, i els Pallassets, que són unes noies que van molt divertides, vestides. Bueno, va ser una decisió que vam prendre el 2012. Sabem d'altres carnestoltes que tenen lloc a altres festes majors de la comarca, també durant l'estiu, i veiem que el bon funcionament en altres pobles els vam decidir incorporar. Va tenir molt bona acceptació entre la gent, i el segon any, a la seva segona edició, doncs, ja ens va acompanyar la banda Restit Orquestra i s'ha quedat doncs, com un clàssic, no? A la qual s'ha doncs, acabat convertint en un acte on hi ha la màxima, una gran assistència, una gran participació per part dels veïns del poble. Doncs enguany hem sortit de la plaça La Vila i acabem a la plaça Església, i pel mig doncs, passem pel carrer Major, passem per diferents nuclis diferents carrers del nucli antic, i aquí a la plaça Església acabem repartint berenar per a tothom i beguda per a tots els assistents. Des de l'Ajuntament estem molt contents amb l'assistència a tots els actes. Hem tingut una festa del riu molt concorreguda, també els diferents actes de l'Illa Sant Bartomeu, i en aquest Carnestoltes també la participació augmenta respecte a l'any passat. Per tant, estem molt contents. Fins ara no hi ha hagut cap incident remarcable. Estem sent unes festes concorregudes, amb una gran assistència i amb molta tranquil·litat.